Lleó, que recupera la pilota, i va Messi, encara el porter, Messi, gol! Xou gol! I picada, venia el porter Sirigu, encarava Leo Messi i diu vine acá, picada i barraca, gol de Messi, gol del millor, ell ha recuperat, ell ha fet la cursa, ell l'ha picat i barraca de Messi, gol del Barça, gol de Messi, al minut 12 de la primera part, gol del Barça, gol de Messi, Barça 1, Osasuna 0. No havia acabat l'homenatge del Tiene Leo. per Sevinho, Denis obrint a la dreta per Rakitic fa les entrades, Bona. bona! Xou gol d'André! Gol del Barça! Torni, gol del Barça! Gol del Barça! Marca André! Sí, André marcó Mari Carmen André, gol del Barça, minut 30 de la primera part, Barça 2. Rakitic la torna a penjar, el control de pica, el pilota al pal, André, gol! Xou gol! Gol del Barça! Gol del Barça! El córner que pica el Barça! La baixa Piqué! La pilota s'estavella, d'estavellar-se! S'estavella la pilota al pal! I el rebuig el veu André! I barraca d'André, marca l'Orxatero, Orxata per tothom al Camp Nou, marca André Gómez, marca el Barça 12 de la segona part, Barça 3, Osasuna 1. Ojo Messi, el xut de Messi, gol! Xou gol de Leo! Gol de Messi a la frontal, que la pilla, que l'agafa, que retalla, que s'hi posa, que s'hi situa, i el balconet deixa anar la barraca i gol. Leo, ¿quieres Un golazo, y qué golito es. Empieza por la M. Messi, es así. Messi, és així. Minut 16 de la segona part, Barça 4, Osasuna 1. Ojo Mascherano, ojo Paquito, Xou gol de Paquito. Paco de mi Paco. Paco de mi Paco. Paco de mi Paco. Gol de Paquito Alcácer, que aproveita per allà el rebuig que queda.
i posa l'interior de la bota després de l'assistència que ha fet Arda Turan. No havia arribat Mascherano, sí que la deixa, sí, la deixa lo just, perquè llavors Paquito amb l'interior, barraca i marqui Paquito, gol de Paquito, minut 19 de la segona part. El festival ja és insuportable, Barça 5, Osasuna 1. I com sempre, gol de Paquito i dedicatòria cap a... Minut 21 de la segona part, penal, mans a la cintura de Javier Mascherano, el xut de Mascherano, va Mascherano, golaç del Jefecito, golaç del Jefecito, Jefecito, marcó su primero con el Barcelona, marcó el primero con el Barcelona, Jefecito, fue de penalti pero también vale, Jefecito, marcó Mascherano su primer gol, Jefecito, gol de Javier Mascherano, minut 22 de la segona part, ara sí que ja ho hem vist tot amb aquest Barça, gol de Javier Mascherano, 22 de la segona part, visca el futbol, visca el Barça, visca la mare que els va parir, Barça 6, Osasuna 1. Crits de marxa, La passa la posició per Paquito, el retall de Paquito, gol, gol de Paco, de mi Paco, de mi Paco, gol de Paquito para ti, Chema, para ti, solo para ti. Paquito lo marcó con todo el cariño y el amor. Gol del Barça, gol de Paco. Quina bogeria, 41 de la segona part. Barça 7, Osasuna 1. Celebració de Paco com si